A la nostra ciutat, aquells que hem traspassat el llindar de la bellesa hem tingut temps de veure fumejar totes aquestes xemeneies. Hem escoltat el catric-catrac eixordador dels vells telers i l'anar i venir de les llançadores. Aquell sec martelleig de les pentinadores. En aquelles fàbriques, avui en runes o transformades en museus i escoles. Conservem la memòria d'uns il·lustres ciutadans, de coneguts polítics, d'artistes de prestigi, dels anomenats prohoms i de tipus populars. Som els terrassencs que encara conservem el record del vell banc de Terrassa, del cercle agrenc, que enyorem l'antiga escola Pia, el teatre principal, temps llunyà de la casa del poble, de l'alcalde republicà, d'aquell Gorgú on solien esbravar-se molts terrassencs. Temps tràgics de revolució i de guerra. Seguits d'uns anys, durant els quals tallaven el bacallà, uns senyors que havien guanyat la guerra. Hem vist com vivien les famílies de l'alta burgesia. I els menestrals, en aquelles cases sense personalitat. Un temps on la riquesa i el poder eren una sola cosa. D'aquell monument als caiguts, avui destrossat i abandonat. Anys d'ajuntaments franquistes. Dies amargs de les riuades. Però aquest documental, més que una vocació de vells records, he pretès que fos un fresc de tota una generació de ciutadans. Començant per uns terrassencs que jo qualificaria ben merescudament de terrassencs de grup.
Un pigment popular i excèntric. I en Pere Julià, excomerciant de fibres animals, vegetals i sintètiques. I la Lourdes, autèntica institució dels Amics de les Arts. Si donem un tomb per molts dels centres cívics, arribarem a la conclusió que n'hi ha molta de gent que la balla. Pel Vall de la Xemeneia, d'hora a d'hora, les velles es feien entofinar per destres perruqueres. I l'atleta s'entrenava amb delit. I corria també el senyor Constipat, el rei del botà. Aquell matrimoni exemplar. Hi ha qui anava amb vestit net de tintoreria. La senyora, de carns consistents. Xano, xano, respectables senyores. Qui poquet a poquet, qui amb la bicicleta entre cames. A la plaça, i quin bé de Déu. Per ineludibles compromisos no van poder assistir al ball ni el senyor Girona, ni mossèn Calamastres, ni la distingida dama del golf, ni el conegut industrial. Nosaltres, els terrassencs, som gent que poc o molt en tenim de vent a la flauta. Només cal veure el pintor i ecologista Soriguera, un personatge de pes. El perruquer de la plaça Vella, que renta, asseca, crepa i pentina d'una manera refistolada i perfecta. El fotògraf Duran, un artista i abracadabrant personatge. Un noble terrassenc. Agustí Pallés i de Prat, comte de Costarredondo. L'Anselm Oliveres, sempre rapat al diari. L'Antoni Llong, lector incansable de la més variada literatura. En Pasteller, home de verb inagotable i de refinadíssim paladar. Aquest vell terrassenc, realitzador d'un cinema irònic i desenfadat. I un llarg etcètera que no acabaria mai.
Prop del carrer Major, els jubilats fan la xerrada. Pràcticament, al costat, la casa Argemí, que aixecà el vell industrial en moments dolços de guany fàcil. En aquesta casa s'hi han hostatjat persones de creences i inquietuds ben diferents. Eixelebrats falangistes, famosos industrials i catòlics de pedra picada. Part de la planta segona és pràcticament un museu on es mostren els records d'una vida rocambolesca. La d'un vell lluitador de la guerra del 36. Aquest palent terrassenc, quan s'engalana amb l'uniforme militar i tot el ferro de les medalles, fa patxoca i inspira respecte. Trencant pel passeig, a quatre passes, hi reconeixem l'històric Gran Casino, on els terrassencs que s'acosten als 80 hi evoquen dies de joventut. Passejar per Terrassa és capbussar-se en el barri barreig de la més variada ciutadania. Terrassencs de socarrel, de loquacitat repicada i inesgotable. Executius de pes. Jubilats que viuen dels records. Tres dames a la deriva. Tres més que estan amb àvia. Dues tocades i posades. Un doctor elegant, tant s'hi va com s'hi ve. Un d'endormiscat, un panxa content. Rei dels autocars. Devot de Sant Llorenç. Exgovernador d'immortal ciutat. Personatge d'aferrissat panteisme. No voldria deixar els socis del coro vell. Uns vells puntals de la gara. Un conegut campió de golf. Aquest popular soci del Casino del Comerç. Velles glòries del Terrassa Hockey. Un important suport de l'Atlètic. Un rector de vitalitat i empenta. Senyors que foren galls de la burgesia. Els
vells obrers dels telers i les salfactines. Personatges que es porten l'oli, que encara fan basarda. Un terrassenc sempre bronzent, com si anés a toc de pito. Un altre que porta pressa, sempre corrents. A voltes el senyor Soldevila, persona sèria i entenimentada, es preguntava: posat a triar, per què i per qui em decantaria? Pel davant o pel darrere? Per la grassona o per la resseca? Pels sermons d'un o per les plàtiques de l'altre? Pel professor d'afluència abundantíssima o per l'intel·lectual de fàcil picarol? O vés a saber si per aquest elegant terrassenc d'indumentària vistosa i variada. Qui no coneix la tasca quieta d'un Rafael Comas? Aquella feina minuciosa i ben feta d'un Jeroni Font. La labor silenciosa d'un Josep Maria Domènech, posseïdor de la millor biblioteca de qüestions locals i comarcals que tenim a Catalunya. A l'escola industrial. L'important tasca del catedràtic Josep Ribé. En l'àmbit de la jardineria, la professionalitat d'un Oriol Argemí. El savoir-faire d'aquest autèntic senyor de Terrassa. Qui no ha captat el rostre d'aquesta senyorassa? Abocador dels més excelsos pastissos. La sensibilitat dels germans Freixes. En Josep, un músic de vàlua. En Sebastià, un mestre de la paleta i el pinzell. Dos malograts cineastes, el doctor Ramon Avellaneda i en Joan Casamada. Amic, al cementiri un dia hi entrares lleuger. Qui t'havia de dir que ben aviat hi tornaries per quedar-t'hi per sempre? Aquesta cultura del jazz, tan ben absorbida per aquest peculiar terrassenc. Oh, aquesta delicada actriu, que és un cant a l'amor i a l'alegria de viure. Dama, que la veiem embadalir-se davant tot el que faci flaire de terrassenquisme. Com aquest meravellós bronze. O aquests jardins que envolten la casa alegre de Sagrera, un dels museus més vells que posseeix la ciutat.
i fins i tot inofensius falangistes que per més que els hi ensabonin i es bandeixin la clepsa, sempre els quedarà el solatge de les idees al fons del cervell. Pocs en queden a la ciutat. Altre matrimoni de descendència abundosa, els dels Puig Mollet. Ella, dona de paciència infinita. Ell, home de loquacitat desfermada. La gent d'ordre acostumen a ser persones que no volen soroll. Solen ser morigerats. Periòdicament tallen el copó, ja que, com diu Josep Pla, el copó requereix moralitat perquè és la columna vertebral de l'ordre social. Són ciutadans que van a dormir d'hora. Estimen la nostra bella arquitectura. Enyoren el vell campanar. Arrufen el nas amb l'ignorància del poble. I es senten cansats d'aquesta permissivitat de l'autoritat municipal que deixen pastifar naus i parets. La gent d'ordre pràcticament desconeixen aquesta alegre ciutat paral·lela. On l'alcalde hi arreplega suculents quantitats de vots. De terrassenques, la ciutat en té tot un mostrari. Sobretot
de garla fàcil, xafarderotes. El dimecres arriben de totes les barriades, adelerades per comprar. En coneixem de grasses i revingudes, dolces com una mare de Déu, firrenyes com un sergent, veïnes del carrer Sant Domènec, del carrer Pantà, velletes de la barriada de Sant Llorenç, carinyoses camperoles, simpàtiques verdolaires, amigues de la senyora de l'Honorable, típiques senyores de la burgesia catalana. Sabem d'una dama que en els seus bons temps va fer tronar i ploure. Era exuberant, fresca i extrovertida. Admiradora d'en Calvo Sotelo, amiga de generals, falangista de circumstàncies, franquista i monàrquica, tot una barreja. Una altra dama, atractiva, oberta i expressiva, sol impartir justícia a la nostra ciutat i en una població veïna. Ella viu entregada als desvalguts, als terrassencs que més ho necessiten. Qui no coneix a Rosa Morral? Una dama afable i senzilla, terrassenca fins al moll dels ossos. Oh, aquesta dama, ufanosa, alegre com unes castanyoles. I exuberant com un ramell de roses blanques. Els matins del diumenge, sols els gats i els vells es lleven d'hora. La ciutat sol estar assossegada i tranquil·la. Hi trobarem la vella matinera passant l'escombra, el veí que treu els gossos a esvergir-se, les que tornen de missa, algun terrassenc amb el pa del dia. Ancians de passa arranca. La senyora prenent el sol, qui fulleja la premsa, qui s'entretén amb mots encreuats. Fins i tot el que s'arriba al país de les cendres. I tot endormiscant-se, es capbussen les aigües dels somnis i dels records. El ciutadà, al despertar-se, solia evocar el poeta. Ai, com són lluny aquelles primaveres! Quin temps aquell on la força i l'empenta ens impulsava!
Si més no, el vell terrassenc tornava a la ciutat que sempre havia portat arrapada al cor.